La matinada d'aquest dimarts, Sant Jaume de Llierca rebia la notificació d'una important avaria a la xarxa general d'aigua del poble. La incidència causada pel trencament del tub general va deixar els veïns sense aigua durant pràcticament tot el dia. Ahir a la tarda, després de localitzar el punt on calia intervenir, encara hi treballaven. Aquesta matinada, al voltant de les 4, hem tingut un reventón a la canonada principal que abasteix tot el poble i això ha causat que els dipòsits que tenim doncs es buideixin. Cap a les 8 del vespre, el servei es va restablir de nou i, tot i l'antiguitat de la xarxa d'aigua de Sant Jaume de Llierca, no es preveuen noves avaries ni talls d'aigua.